Iberolei és l'oli d'etiqueta negra disponible en setrill. Iberolei mil·lenari és l'oli suau de les nostres oliveres mil·lenàries. Iberolei, el millor oli del món, patrocina l'Ebre Notícies. Del jutjat central d'instrucció número 6 de l'Audiència Nacional, Joaquim Gadea, encarregat del cas Acuamed, ha preguntat a la Fiscalia Anticorrupció si ajustarà l'acusació i la petició de penes arran de la reforma que ha entrat en vigor esta setmana. Cal recordar que la justícia espanyola va obrir el 2016 la investigació de l'anomenat cas Acuamed, una presumpta conxorxa entre els membres d'esta empresa pública per adjudicar contractes d'obra de manera fraudulenta i falsificar liquidacions per augmentar els ingressos de les adjudicatàries, entre ells els destinats a la neteja dels llots tòxics de Flix. La portaveu del govern espanyol, Isabel Rodríguez, va defensar que la reforma de la malversació no despenalitza cap mena de corrupció. El frau en la neteja de Flix podria ser el primer cas de corrupció que es beneficiaria de la reforma penal. Lluís Salvador i els condemnats del procés esperen també el criteri de Fiscalia sobre el nou delicte de malversació. Tots els nous DNI i també els que es renoven apareix el topònim Sant Carles de la Ràpita, al lloc de naixement i domicili. Segons que avança el setmanari l'Ebre, resta pendent un tràmit administratiu perquè el Ministeri d'Interior puga fer el canvi a la nova nomenclatura de la Ràpita. Tot a punt per licitar les obres del primer pàrquing als antics terrenys de Renfe, al centre de Tortosa. En aquest espai, recentment adquirit a Adif per l'Ajuntament, estan previstos dues àrees d'estacionament amb capacitat per a un total de 350 vehicles. El Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural presenta al sector agroalimentari de les Terres de l'Ebre les noves línies d'ajut a l'estratègia alimentària. Els ajuts es distribueixen en 9 línies que estan dotades amb 10 milions d'euros. El Tribunal Català de l'Esport dictamina la repetició de les eleccions a la presidència de la Federació Catalana de Futbol. Diversos representants de clubs amb dret a vot, recordem, van presentar denúncia davant la comissaria dels Mossos d'Esquadra de Tortosa per la suposada suplantació d'identitat i usurpació dels drets a emetre el vot. Arranca a Tortosa el primer festival Tòtem, que enguany se centra en el teatre musical familiar. Els primers espectacles s'han adreçat al públic escolar i durant el cap de setmana es podran veure Cavernus, l'obra de Titelles Mare i Tot esperant en Will. Benvinguts a l'Ebre Notícies. L'adjudicació fraudulenta de les obres de neteja del pantà de Flix podria ser el primer cas de corrupció en beneficiar-se de la rebaixa del delicte de malversació. El jutge que instrueix la causa del cas Acuamed ha preguntat al fiscal si vol reformular la seva acusació ara que s'ha canviat el codi penal. El nou delicte de malversació preveu penes més baixes pel desviament de fons públics sense ànim de lucre, però les penes altes pels casos de corrupció. Mentre els treballs de descontaminació del pantà de Flix toquen el seu fi, el cas de corrupció que va enfangar durant anys les obres podria fer un gir. El jutge de l'Audiència Nacional, que instrueix el cas Acuamed, ha sol·licitat a la Fiscalia que diga si vol rebaixar la seva petició de penes als acusats d'acord amb el nou delicte de malversació. En concret, demana si manté la petició de convertir la causa en sumari, un procediment reservat
pels delictes superiors a 9 anys de presó. Al cas Acuamed s'investiguen els exdirectius d'esta empresa pública i d'altres empreses constructores. Se'ls acusa d'un flac contractes i falsificat documents, com ara els informes que certificaven el final de les obres de Flix quan encara faltaven uns 80.000 metres cúbics de fang tòxics per retirar. Amb la reforma del Codi Penal, el desviament de fons públics es castiga amb un màxim de 4 anys de presó si no hi ha enriquiment personal. Si hi ha la voluntat d'embutxacar-se diners, es manté l'antiga pena màxima de 12 anys de presó. Això és el que van acordar el PSOE i Esquerra en la reforma del Codi Penal per tal d'evitar un degoteig de rebaixes de penes a corruptes. Ara la pilota és al terrat de la Fiscalia General de l'Estat, que en els pròxims dies ha de donar instruccions de com interpretar el nou tipus penal. D'aquest pronunciament dependrà també a quina condemna s'enfronta Lluís Salvadó. El polític rapitenc ha de ser jutjat en mesos pel seu suposat paper de cervell de l'1 d'octubre i està pendent de saber de quin tipus de malversació l'acusa el fiscal. D'això dependrà si finalment pot acabar ingressant o no a la presó. Qui ja ha mogut fitxa és el Tribunal Suprem. El jutge Pablo Llarena ha retirat l'ordre de cerca i captura contra l'expresident Carles Puigdemont pel delicte de sedició. En un auto molt dur contra el govern espanyol, el jutge diu que la derogació d'aquest delicte planteja una situació propera a la despenalització dels fets de l'1 d'octubre. Ara bé, Llarena sí que manté l'acusació cap a Puigdemont i l'exconseller Toni Comín pel delicte de malversació i ho fa en la forquilla més alta. Per cert, a propòsit d'aquest tema, avui s'ha pogut saber que la Fiscalia demana més temps per a presentar l'escrit d'acusació contra Lluís Salvadó i Josep Maria Jové per la modificació del Codi Penal, ja que ara inclou una nova tipificació del delicte de malversació de fons públics. Es mantindrà la incertesa, per tant, encara durant un temps més, ja que el Ministeri Públic tenia fins al 20 de gener per a presentar el seu escrit. Ara demana 30 dies més per presentar-lo. L'Ajuntament de Tortosa adjudicarà i iniciarà en breu les obres del primer pàrquing que s'ha de construir als antics terrenys de Renfe recuperats al centre de la ciutat després de l'acord amb Adif signat al desembre. Este primer pàrquing tindrà espai per a un centenar de vehicles, serà gratuït i estarà ubicat a la Ronda d'Ocs. L'altre pàrquing tindrà capacitat per a 250 vehicles i estarà a tocar de la Ronda Reus. Així ho va avançar l'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, a l'entrevista de Canal T. Mentrestant, el que fem és portar a terme la construcció de dos aparcaments. El primer d'ells ja està l'obra pendent ja d'adjudicar, finalitzat ja la presentació de les ofertes aquesta setmana. Per tant, la setmana que ve ja obrim les pliques i, per tant, ja iniciem tot el procés per adjudicar-ho, que hi ha un centenar de vehicles amb estacionament gratuït i, a partir d'aquí, farem el segon aparcament, que hi ha 250 vehicles més, que va tocar de Ronda Reus, el primer va tocar Ronda d'Ocs, i per tant també ens permetrà poder tindre un espai que ens generi aquest esponjament, també aquesta millora de la mobilitat pel que fa al centre de la ciutat, al barri del Temple, però especialment també pensat en el nostre comerç local i per tant que tinguin aquest aparcament disponible per tal de que la gent pugui vindre a comprar amb molta més facilitat. Més temes, canviem totalment d'argument. Com ja saben, gairebé a tots els efectes, el municipi mariner de la Ràpita ha modificat del nomenclàtor l'antic nom de Sant Carles de la Ràpita. No obstant això, a l'hora de tramitar un nou DNI o de fer-ne la renovació, encara s'està utilitzant el de Sant Carles de la Ràpita per a fer referència al lloc de naixement o al domicili. Així ho ha avançat el Seminari L'Ebre este divendres. Ha passat ja pràcticament un any des que el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya i el Butlletí Oficial de l'Estat van publicar el canvi de nom oficial de Sant Carles de la Ràpita a La Ràpita. Esta modificació, però, encara no s'ha fet efectiva a totes les administracions, com per exemple a les oficines de tramitació del Document Nacional d'Identitat. Així, tots aquells rapitencs i rapitenques que durant estos mesos han anat a renovar-se el DNI
han comprovat com encara els apareix Sant Carles de la Ràpita, el domicili i lloc de naixement. Segons fonts consultades pel setmanari L'Ebre, el Ministeri de l'Interior, les oficines de tramitació apliquen les nomenclatures que els apareixen a les bases de dades i ara mateix confirmen que no s'ha produït cap modificació del topònim municipal perquè queda pendent un tràmit administratiu que actualitza el llistat. Per contra, s'hi han canviat el nom diferents entitats i empreses, com per exemple el Club Nàutic o la Companyia de Transports IFE. També s'ha pogut veure en alguns senyals de trams de la xarxa viària municipal i de carreteres pròximes a la població. De la crònica política, avui hem de destacar que la CUP iniciarà un seguit de trobades a les comarques beneficiàries del Fons de Transició Nuclear per tal d'explicar una nova proposta de llei que volen portar els anticapitalistes al Parlament de Catalunya. El nou text proposarà establir una dotació i distribució dels fons que reverteixi realment en el teixit econòmic, social i institucional del territori, directament afectat per les nuclears. Des de la CUP proposen augmentar la dotació econòmica que rebrà el territori fins als 108 milions d'euros anuals, el que significa un 90% dels impostos recaptats. La proposta es debatrà al mes de febrer al Parlament de Catalunya. Nosaltres pensem que el que s'ha aprovat, el que es va aprovar el passat desembre, no és l'òptim. Pensem que aquest fons s'haurien de destinar el 90% dels diners recaptats amb l'impost que grava l'impacte sobre el medi ambient per part de les centrals nuclears i que aquests diners, aquests 108 milions dels que podríem estar parlant i no els 60 milions que ara es preveuen, s'haurien de destinar als agents pròpiament del territori, és a dir, a les administracions públiques, a les empreses, a les entitats sense ànim de lucre, als autònoms que siguin pròpiament del territori i que, a més, les activitats que es financin han de ser activitats relacionades amb el medi ambient. Bona notícia per al sector agroalimentari de les nostres terres, ja que avui mateix s'han presentat les 9 línies d'ajuts a les quals es poden acollir i que estan dotades amb un pressupost total de 10 milions d'euros per a tot el país, per a tota Catalunya, i que, com dèiem, avui s'ha presentat al sector d'aquí, de casa nostra. Es presenta a les Terres de l'Ebre una trobada informativa per al sector agroalimentari. Les 9 línies d'ajut de l'Estratègia Agroalimentària de Catalunya del 2021 al 2026, que han estat dotades amb un pressupost de 10 milions d'euros ampliables. El director general d'Empreses Agroalimentàries, Qualitat i Gastronomia, Joan Godià, ha explicat que aquests ajuts han estat dividits en tres blocs. En aquesta trobada s'han expressat les 9 línies que acull el tercer bloc destinats a impulsar canvis al sistema agroalimentari. Que van des de calcular les petjades ambientals dels productes per a veure la seva sostenibilitat, fer obradors compartits, fer escorxadors mòbils, fer projectes transformadors que arrelen la gent al territori, lluita contra el malbaratament, empoderament de les dones, relleu generacional en gremis artesanals com pastissers, flequers, que la dotem aquest any amb 10 milions d'euros, que són ampliables i que està prevista que surti any rere any, des del 2021 fins al 2026. Amb aquesta iniciativa, el Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural de les Terres de l'Ebre vol dotar de l'instrument necessari per articular un sistema alimentari integral, sostenible i competitiu, ja que produeix una gran varietat d'aliments saludables i de qualitat. Una grandíssima varietat de producció agrícola. Penso que som la zona de Catalunya en major producció agrícola diferenciada, no en volum, però sí diferenciada. Toquem des del tema de l'aqüicultura, toquem la pesca, toquem tot el tema de la vinya. Som els únics que tenim cítrics i bàsicament tenim tot l'arròs de Catalunya. Per tant, d'alguna manera, això ens ajuda. Són unes línies molt específiques, molt pensades al petit productor. Per finalitzar, Gómez ha remarcat l'especial valor que tenen aquests ajuts a un territori com les Terres de l'Ebre. Ja que parlem del sector agroalimentari, avui volem recuperar el cas de la cooperativa Terram de la Sénia, una cooperativa que va rebre un important guardó l'any passat per part de la Diputació de Tarragona com a joves emprenedors i que ara està a punt ja de presentar el seu primer oli, que han anomenat Estaclé.
Terram és una entitat que es dedica a fomentar la inclusió laboral i social de les persones amb discapacitat intel·lectual. Ho fan unint aquestes persones al sector agroalimentari. La cooperativa es dedica a aprofitar camps d'oliveres que sovint s'abandonen i conrear-les amb la seva ajuda. Ara estan ja a punt de treure al mercat el seu primer oli, que han batejat amb el nom d'Estacler, una paraula molt utilitzada al municipi de la Sénia. Un oli, sobretot de oliveret aquí, vull dir de varietats morruda i sevillenca, i al final el que serà seran uns lots que al final seran unes botelletes de 250 mil·lilitres i les tirarem al mercat. La cooperativa senienca va ser guardonada amb el Premi Empren 2022 que atorga la Diputació de Tarragona. Actualment, Terram està ampliant els seus camps d'oliveres gràcies a famílies que ja no hi cultiven i els hi cedeixen. I abans de continuar, un apunt luctuós per dir-los que Àlex Castells Juste, de 55 anys, natural de Santa Bàrbara, ha mort dijous. Avui divendres es farà un acte de comiat al tanatori d'Amposta. Ha estat a la residència de la capital del Montsià, on ha estat ingressat en els darrers anys com a conseqüència d'una llarga convalescència. Àlex va ser director de la banda de música de l'Ametlla de Mar i a causa d'un accident fortuït va quedar impossibilitat. Castells va estar lligat molts d'anys a la banda de cornetes i tambors Grup Jaume Balmes, creada pel seu pare, que durant les dècades dels 80 i dels 90 va guanyar molts de concursos per la seva qualitat musical. D'avui i fins al dia 20 es durà a terme una nova edició de la Marató de Donants de Sang de Catalunya. El Banc de Sang i Teixits s'ha proposat aconseguir remuntar les donacions i restablir les reserves de sang a les que s'han vist afectades per les festes de Nadal. L'objectiu és arribar a les 10.000 donacions. Durant els propers dies hi haurà equips mòbils a poblacions com ara Tortosa, Deltebre o Amposta, entre d'altres. Cada vegada que venen festes, cada vegada, i sobretot les festes de Nadal, que són festes molt familiars, en què la gent viatja molt, no ens recordem que tenim uns malalts que cada dia necessiten 1.000 bosses a tots els hospitals de Catalunya i que han d'anar a donar sang. I per això recordem ara a tothom i aprofitem el que és la Marató de Catalunya en aquestes dates tan estratègiques. Ens cansarem de dir que cal ser solidaris i anar a donar sang, ja que les reserves sempre estan bastant justes. Una qüestió que ens aboca a repassar tres notícies destacades de la jornada en un format més breu. El Consell Comarcal de la Terra Alta donarà a conèixer els seus actius turístics en el marc de la Fira Internacional de Turisme Fitur, que se celebrarà a Madrid del 18 al 22 de gener. La informació sobre la Terra Alta es podrà trobar a l'estand de Catalunya, conjuntament amb la resta d'oferta turística de la marca Terres de l'Ebre. Tècnics de l'ens comarcal exposaran l'experiència i la gestió feta de la Via Verda. L'IURESCAT és el nou Institut Universitari de Recerca en Sostenibilitat, Canvi Climàtic i Transició Energètica de la Universitat Rovira i Virgili. Aquest es vol convertir en un centre d'excel·lència i referència regional i internacional i l'han impulsat un centenar d'investigadores i investigadors de 17 grups de recerca consolidats de la URB de tots els àmbits del coneixement. L'Ajuntament d'Amposta ha impartit un curs de capacitació bàsica per a la construcció, una formació que han seguit 8 persones aturades i que s'ha desenvolupat a les dependències de l'Osindicat i en espais públics de la capital del Montsià. El curs, subvencionat pel SOC, ha permès als alumnes aprendre com elaborar tot tipus de tècniques relacionades amb el món de la construcció. Agents dels Mossos d'Esquadra han detingut 3 homes de 20, 26 i 33 anys com a presumptes autors d'un delicte de robatori amb violència. Les detencions són el resultat de la investigació arran d'un robatori violent ocorregut el passat 7 de gener a la plaça Ramon Berenguer IV d'Amposta. 2 dels detinguts van passar ja a disposició judicial. Un d'ells ha entrat a presó, mentre l'altre ha quedat en llibertat amb càrrecs. El tercer detingut passarà a disposició judicial en les properes hores. La investigació està oberta pendent de localitzar i detenir un quart home implicat en el robatori. Terratrèmol al futbol català. El Tribunal Català de l'Esport ha dictaminat este dijous la repetició de les eleccions
a la presidència de la Federació Catalana. Els comicis van tenir lloc al maig de l'any passat i Joan Soteras en va sortir reelegit. El tribunal ha resolt d'esta forma el recurs que havia presentat Àlex Talavera per diferents il·legalitats i irregularitats. Per contra, la Federació ha emès un comunicat oficial on considera que la decisió del tribunal constitueix un precedent perillós d'ingerència inadmissible en els processos electorals de les federacions esportives catalanes. Una notícia que ha generat diverses reaccions a casa nostra i que seguirem des de la redacció d'Esports d'esta casa. Tot seguit obrim un bloc de les prèvies del cap de setmana. La Unió Esportiva Rapitenca continua reforçant la plantilla per mirar de capgirar la situació crítica en la que es troba. Els rapitencs són últims classificats del grup 5 de Tercera Federació en només 10 punts després de 7 jornades i estan a 7 de la permanència. Els últims en arribar al conjunt rapitenc han estat José Antonio Díaz i Daniel Ekedo, tots dos jugadors veterans i en experiència a categories superiors. Díaz és un davantercentre de 36 anys i 1,80 m d'altura, mentre que Ekedo és un pivot defensiu de 32 anys i 1,89 m. Tots dos haurien d'estar ja disponibles per al proper partit a la Devesa, on la rapitenca rebrà el complicat Sant Cristóbal, el tercer classificat. El sènior femení de l'handbol Amposta comença l'any en un partit transcendental per al futur de l'equip a la divisió d'honor plata femenina. El conjunt de Marc Fornós és antepenúltim, una posició per sobre del descens en 7 punts, i visita dissabte a les 6 menys quart la pista del Gavà, que és penúltim i en descens en 6 punts. El pilot Marc Alcoba ha anunciat a les seves xarxes socials que esta temporada no continuarà al Campionat del Món de MotoE. El canareu ha fet un balanç agredolç de l'any passat, on va aconseguir el seu primer podi al Mundial de Motos Elèctriques, però on per diferents circumstàncies no va poder treure tot el seu potencial. Ell mateix ja ha explicat que ara, per al 2023, se li obren noves portes en un nou projecte guanyador i molt ambiciós, però no ha confirmat encara on competirà. Tortosa serà este cap de setmana la capital del judo espanyol. Dissabte, el pavelló de Ferreries acollirà el segon memorial Cristóbal Daudén i també la 12a Copa d'Espanya infantil. Per diumenge arriba el plat fort en la 9a Copa Ciutat de Tortosa i la 9a Supercopa d'Espanya Júnior. Totes les competicions estan organitzades pel Tecnificació Priorat Terres de l'Ebre i s'espera la participació de més de 600 judoques. Temps per a la cultura. Tortosa va iniciar dimecres Tòtem, el primer festival de teatre musical de les Terres de l'Ebre. Durant 5 dies passaran pel Teatre Auditori Felip Pedrell fins a 5 obres de teatre musical. Unes obres que han estat pensades per al públic familiar i de les que se'n pot gaudir encara fins diumenge, quan es clourà este nou cicle escènic a la capital del Baix Ebre. Tortosa ja ha donat el tret de sortida a Tòtem, el primer festival de teatre musical que acull la ciutat. El grup local, la companyia, impulsa un programa que inclou 5 propostes del gènere i que s'adrecen principalment al públic familiar. L'objectiu és educar en valors a través d'aquesta disciplina artística i alhora oferir un ampli ventall de possibilitats culturals als tortosins i tortosines. Tòtem neix com a iniciativa de la companyia, que és la companyia de teatre vinculada a l'Escola Municipal de Teatre amb tots els alumnes postgraduats, i és una iniciativa amb el suport, naturalment, de l'Ajuntament de Tortosa, en el qual el que pretenem és difondre el teatre musical. Específicament, un festival només de teatre musical, que s'encetra en aquesta primera edició, en aquest cas centrat en el teatre musical familiar, però que en properes edicions pot tenir altres vertents, teatre musical de petit format, moltíssimes, perquè moltes vegades només ens arriben les grans produccions i fins i tot aquí baix no ens arriba ni això, perquè hi ha un tema també de capacitat, d'espaial dels teatres i tot això. Llavors, coneixem les grans produccions, però són moltíssimes produccions de molta qualitat, més de mitjà, petit format i de teatre familiar, i per això volem fer-lo. Les obres de teatre, que van començar el passat dimecres 11 de gener, es duran a terme fins a diumenge a l'Auditori Felip Pedrell de Tortosa. Des de la companyia també han volgut recordar que el preu de l'entrada és de 5 euros i es poden adquirir a la web del mateix teatre. I encara parlant de música, Pepet i Marieta ha llançat avui el seu últim single, anomenat No a l'Amat,
una composició que critica la proliferació arreu del país de les línies de molt alta tensió. Així, al llarg de la cançó, denuncia les accions empreses per Forestalia i la permissibilitat del govern estatal. Noa Lamat compta amb les col·laboracions dels artistes El Diluvi, Ebrick Knight, Tesa i Javi Sarrià i la Plec dels Ports 2023, que s'han volgut sumar a la causa en un videoclip rodat a Morella. En este ska rock, el grup Faldut defensa l'hàbitat natural, la flora i la fauna i recorda que aquestes línies augmenten l'emissió de gasos d'hivernacle, assequen el sol, disminueixen les pluges i augmenten el risc d'incendi. Una nova cançó protesta dels Pepet i Marieta que ens serveix per acomiadar l'Ebre Notícies d'avui. Res més de part nostra, acabem de passar una bona jornada, que tinguin un bon cap de setmana i fins dilluns. Volem un modus energètic sostenible de renovables i sistemes eficients. El power que es fa aquí, que vagi a la nostra gent. No, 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 no,